recuperar-lo amb tota la seva esplendor. Gràcies també als associats i a la gent d'Aurora, que fan una feina extraordinària, sempre amb un somriure a la cara, sempre amb una voluntat de servir a la societat que és absolutament extraordinària. Moltes gràcies, molt bon dia, a plantar i a gaudir. Bueno, està acabat el tema de parlaments, aplaudiu una miqueta més, i ara farem dues coses molt importants abans de començar. La primera, si no us fa res, ens apropem tots aquí, ens posem d'esquenes al cartell i ens farem la foto. Molt bé, bon dia. Bàsicament jo us explicaré que, com bé sabeu, us heu d'anar dividint cadascú en el color que teniu de pulsera i de grup. Super ben apretat. Aquesta és la part més xula, Apretar, a més si teniu nens i nenes que apretin. Va, veniu, xafeu. Salteu. Salteu. Sí, saltant. I ara, peps. Molt bé. Així, molt bé. Venga, tamariu. Tamariu, que esto no se pone cada planta.